Sóc en Vegeta, el príncep dels carrers, i estic molt emprenyat amb aquests galifardeus de Blacky Books. Aquests pelacanyes han aconseguit fer un curs de català sense que sigui avorrit. Maleïts siguin! Com pot ser? Olga Capdevila, Joan Ferrús, Míriam Martín Lloret, d'on han sortit aquests babaus llefiscosos? Han revelat el secret per convertir-se en un superguerrer. Un superguerrer dels pronoms febles. I han aconseguit explicar els verbs irregulars sense que sembli un guirigall incomprensible. No m'ho puc creure! Portava anys d'entrenament per aconseguir dir l'hora correctament i no hi havia manera. Ara només he necessitat 3 minuts per dominar aquesta tècnica. Són 3:15 del matí. Pronoms febles, L's geminades, la castanyera, accents diacrítics, insults i rené, el tió de Nadal, els quarts i les hores, els silurs de l'Ebre, preposicions i conjuncions i fins i tot sexe en català! Curset, mètode de català per tothom. El trobareu a totes les llibreries. Com s'ho han fet?